Bé, i després del parèntesi solidari, el Mallorca reprèn la rutina de la Lliga, que passa pel partit de dissabte a Saragossa. A la capital aragonesa és molt complicat que viatgi Manolo Reina, que arrossega molèsties a l'abductor. Avui només ha comparegut a la gespa de Son Bibiloni per escoltar la xerrada de Moreno i, abans de partir al vestidor, ha viscut una conversa a tres amb el tècnic i amb Antonio Raillo. Si es confirma la baixa, serà el tercer partit consecutiu de Lliga que es perd Manolo Reina. I precisament Raillo ha estat l'altra absència destacada a la sessió. El defensa andalús no està al 100% i ara està pendent de com evoluciona pel duel contra el Saragossa. El seu possible substitut, Franco Russo, també ha passat pel particular divan de Vicente Moreno. Joan Sastre ha comparegut més tard pel tractament d'un cop que va patir diumenge contra el Còrdoba, però ha completat sense problemes l'entrenament. Qui encara es torbarà a tornar és aquest home, Pervis Estupiñán, que recupera de la potada del pit rebuda contra les Palmes el passat 27 d'octubre. Tot el que sigui guanyar és important, és important. Jo crec que ara mos ve un rival que tots sabem que l'entitat que té, un rival que a casa seva és fort i bé, com tots els partits de segona, que tots són difícils, no n'hi ha cap de fàcil i haurem de lluitar com tots i segur que competirem com tots. El rival que espera el Mallorca s'ha torbat 3 jornades a fer bona la dita de canvi d'entrenador, victòria segura. Contra el Nàstic, Lucas Alcaraz va aconseguir el primer triomf a la banqueta del Saragossa i permet treure una mica el cap dels aragonesos. Tot i estar només un punt per damunt del descens, la confiança ha arribat a la Romareda. Tienen un buen juego, quieren el dominio del balón, pero bueno, al final viene la Romareda que eso les va a suponer un peso, yo creo que va a ser difícil para ellos. Y yo creo que con el dominio del juego y saliendo como salimos el otro día, bueno, en Nastic, con todas las ganas y al 100%, nos llevaremos el partido.